L'aerolínia de recent creació SkyCity està interessada a operar a l'aeroport de Vilobí d'Onyar amb la marca Fly Infinity i pretén recuperar el vol entre Girona i Madrid. La intenció de la companyia és operar 4 vols diaris entre les dues ciutats a partir del setembre. El president de la Cambra de Comerç de Girona, l'olotí Domènec Espadaler, s'ha mostrat escèptic respecte d'aquesta possibilitat. Assegura que el fet que diverses empreses solvents acabessin sense portar a terme aquest vol li fa desconfiar que una nova aerolínia pugui acabar fent realitat aquesta demanda que, d'altra banda, existeix al territori. Ha tingut tants fracassos en Madrid, perquè ja no acaben parlant, en companyies molt solvents, tots són companyies solvents i també han fracassat, per dir-ho així. I Ryanair va morir d'èxit, aquesta és la veritat, Ryanair va morir d'èxit, perquè feia 4 vols al dia, cosa que també impensable, jo un o dos ja trobaria suficients, i al final va plegar de volar a Madrid, que és l'última que hem tingut, no? Jo sempre ho he dit, no? Que mentre no puguem portar la gestió aquí a Girona, costarà de que puguem competir a Barcelona, en aquest cas, perquè en aquest cas com a Barcelona, però podem competir amb altres aeroports com Perpinyà, que podem comentaràs, que el vol de Madrid a Perpinyà, em penso el primer dia hi havia 12 persones a l'avió. Vull dir que, esclar, Perpinyà no té una massa crítica per fer aquest vol. Aquí sí que el tenim, aquest vol.